Que vinc al dojo fa 2 anys i mig, més o menys. I on t'agrada meditar? M'agrada meditar aquí al dojo. A casa també ho faig, algun cop, però al dojo trobo que està més bé. Què t'ha aportat la meditació a la teva vida personal i professional? Ser conscient o procurar ser conscient de cada acte que faig o de cada pensament, de no encallar-me o no anar reproduint tota l'estona alguna cosa que em passi pel cap. Doncs si faig una cosa la faig, si la penso, i intentar no encallar-me en això, no? Que passi. Per què vas començar a meditar? Per què no ho sé. Sí que feia temps que ho volia fer i no tenia molt clar on anar, i sí que havia fet algun curs de mindfulness, una cosa més pràctica, per dir-ho d'alguna forma, i una experiència per aquí, una experiència per allà, però cap cosa que fos un compromís de debò. I vaig venir per aquí. Què t'ha sorprès de la meditació? De la meditació que fem aquí, al dojo del Zazen, m'ha sorprès la capacitat que té de desfer qualsevol idea preconcebuda o qualsevol prejudici sobre el que sigui de la meditació mateixa. Pots venir amb una idea i ser una cosa absolutament diferent, i encara avui en dia, doncs, a vegades, quan entro a la porta del dojo o la del carrer, pots pensar, no? Ostres, avui serà així, serà això. I després et trobes que no té res a veure amb el que havies pensat, ni amb el que no havies pensat. Creus que s'ha de tenir algun talent per meditar? No, si ho faig jo segur que no. Doncs moltes gràcies pel teu testimoni. A tu.